La Comissió 14 d'abril s'ha creat enguany de manera unitària i està integrada més per l'Associació de Terrassa per la Tercera República, que porta anys mobilitzant-se pel canvi de règim, per forces polítiques i sindicals que tots junts enguany han organitzat diversos actes recordant el que va ser la Segona República i reivindicant el futur republicà. És voluntat de la Comissió continuar treballant en la perspectiva d'avançar cap a canvis històrics que posin fi a la monarquia dels Borbons i retornin els valors republicans que fa 75 anys ens van ser arrabassats. Perquè avui no només celebrem el 83è aniversari del naixement de la Segona República, sinó que recordem amb dolor el 75è aniversari de la seva derrota i l'inici de la dictadura franquista. Podem parlar, doncs, avui de l'esperança i de la tragèdia. De l'esperança portada enmig d'una gran alegria, en el canvi de règim de la primavera de 1931 i de la tragèdia que va significar la derrota, l'exili de 500.000 ciutadans i ciutadanes i l'inici del terror franquista en aquella primavera del 39. Moltes gràcies. Endavant el professor Navarro. Salut i república. Moltes gràcies per invitar-me a una festa tan important pel nostre país i en aquest aspecte és un plaer estar amb vosaltres. Jo el que pensava era parlar del per què el que està passant ara aquí a Espanya i a Catalunya no es pot entendre sense entendre la nostra història, que inclou el que va ser la República, què va ser el cop militar, què va ser la dictadura, com va ser la transició, com això ens va portar a la situació que estem i els problemes que tenim avui. Avui els dos grans temes que tenim, un molt fort, mai havíem tingut tant durant l'època democràtica, d'un atac frontal, i utilitzo la terminologia atac, que és una terminologia quasi belicista, perquè és així. Hi ha un disseny de desmuntar l'estat de benestar del nostre país. Per aquest aspecte, això no passa per casualitat. Això és important perquè jo els dic als estudiants meus del Pompeu Fabra que penseu que això no és que siguin incompetents o que és que és un disseny. Des d'aquest punt de vista, avui les forces conservadores d'aquest país estan aconseguint el que sempre havien somiat. Els salaris són baixos, estan baixant, l'estat de benestar s'està enfeblint, les pensions s'estan congelant, els sindicats estan també debilitant, els convenis col·lectius també enfeblint. O sigui, és el somni, I quan això passa no és per casualitat, hi ha un disseny. O sigui, en aquest aspecte, mai les forces conservadores havien sigut tan fortes com ara. I des d'aquest punt de vista, el que se'ns diu que no hi ha alternatives no és cert, hi ha alternatives. Quan el senyor Rajoy retalla 3.000 milions d'euros per la sanitat espanyola, que és un atac frontal a aquesta sanitat pública, té alternatives. Per exemple, hauria pogut eliminar la reducció d'impostos que es va fer l'any 2006-2007 pel govern socialista i amb el suport de Convergència i Unió i el PP, en el que haguéssim pogut revertir aquesta baixada d'impostos a les empreses que facturen més de 150 milions d'euros a l'any, que és un número molt petit d'empreses, menys del 0,15% de totes les empreses. I hauria aconseguit, o sigui, quan des d'aquest punt de vista volia aconseguir 6.000 milions d'euros, però escolta, mira, hauria aconseguit 5.800 milions. És que ni siquiera estic parlant d'augmentar els impostos, estic dient elimina la reducció d'impostos que van passar. I així constantment, un altre, ara va i retalla 600 milions d'euros pels serveis d'ajuda a les famílies en dependència, que és un servei molt popular i que ajuda moltíssimes famílies i que 600 milions és una xifra bastant respectable. Escolti'm, senyor Rajoy, hi ha altres maneres d'aconseguir aquests 600 milions. Per exemple, elimini el subsidi que vostè dona a l'Església Catòlica per donar classes de religió a les escoles públiques, 600 milions. O elimini aquests helicòpters que es diuen Tigres, que costen 600 milions. O sigui que jo els dic als estudiants que mai accepteu aquella imatge que no hi ha alternatives. Clar que hi ha alternatives.
Mireu el pressupost i es diu, doncs miri, retall per aquí i retall per allà. I el mateix aquí a Catalunya. O sigui, des d'aquest punt de vista, quan el govern del president Mas ens diu que no hi ha alternatives, clar que sí hi ha alternatives a les retallades. Mirin, alguns de nosaltres hem publicat tots els seus articles i em permeteu que promogui un llibre meu que es diu Alternatives, en el que queda ben clar, escolti'm, no elimini l'impost de patrimoni, no elimini l'impost de successions, i llavors que pot aconseguir molts diners. O sigui que això és important que se sàpiga. Aleshores, aquest és el problema més gran que tenim. O sigui que és un atac a el que el món del treball ha aconseguit durant tota una època i ara està sotmès a una agressivitat tremenda. Aquest és el problema. Però hi ha un altre problema, que és el problema nacional. El problema social és enorme. Però és el problema nacional que en aquest aspecte l'estat espanyol no ha reconegut la plurinacionalitat de l'estat espanyol. I això ha creat unes enormes tensions aprofitades per les dretes dels dos costats de l'Ebre perquè agitar la bandera també oculta en part del problema social. Així està clar. Però tenim aquests dos problemes, el problema social i el problema nacional. I això no s'entén sense entendre què va ser una república. Aleshores, és el fet que s'ha d'explicar a la joventut què va passar aquí a la república. I això és fonamental. Jo vaig col·laborar molt en la lluita antifeixista que em va forçar a tindre que anar-me d'aquest país l'any 62. Sempre me'n recordaré el dia que va ser, el 25 d'agost, plovent, la Gestapo espanyola, que es deia la Brigada Política Social, m'estava seguint. Em vaig tenir que anar i vaig anar a Suècia perquè el govern ens havia ajudat molt. La història de la resistència antifeixista no s'ha escrit al nostre país. Sempre es parla de l'ajuda d'Alemanya que va ajudar, sobretot el Partit Socialista, però el govern socialdemòcrata a Suècia, el Partit Comunista de Suècia, va ajudar moltíssim a la resistència antifeixista, sobretot aquí a Catalunya. Jo ho sé perquè els que anàvem a buscar els diners els portaven. O sigui que des d'aquest punt de vista van ajudar molt la resistència a aquest país. I al final vaig tenir molts problemes i vaig tenir d'anar-me'n, vaig anar a Suècia, després vaig tenir que anar a Gran Bretanya, al final vaig anar als Estats Units i el meu somni era quan el desaparegué ja pogués tornar al meu país i no va ser fàcil. Però al final torno i el retorn d'un exiliat a casa seva és bastant complicat. Jo no us ho aconsello, perquè hi ha coses molt positives, estàs a nova casa, quan et sentes prens el cafè en el barri, vas veient la gent, els mires, segur que ells em miren a mi que quan fora ben mirant. Exacte. Aleshores és una cosa molt agradable, tornar-se a casa és una cosa que val molt la pena. Però per altra part també és molt difícil acceptar el que veus. Jo recordo que els primers dies que vaig tornar m'ho vaig passar molt mal. La meva dona, que és sueca, jo quan vaig anar a Suècia vaig trobar una molt trempada que li vaig caure bé i s'ha convertit en la meva dona. Aleshores la meva dona em deia, però noi, jo em movia al llit, noi, tranquil·litza i tal, perquè m'era molt difícil acceptar el que jo veia. Molt difícil, perquè no podia entendre com passava el que passava i com els meus actitud noble, que encara no estan del tot batuts pel sistema. O sigui que des d'aquest punt de vista i es creien que no sabien res de la història d'aquest país i es creien que Franco era un ballet de mal geni i res més. Jo els deia, sabeu que segons l'investigador del feixisme d'Europa, que és un senyor que es diu professor Malekafis de la Universitat de Colòmbia a Nova York, el feixisme espanyol, el que anem tindre en aquest país des del 39 al 78, va ser dels més cruels que han hagut en Europa. No sabien res. Sabeu que segons el professor Malekafis, per cada assassinat polític que va fer Mussolini, en Franco va fer 10.000. Va ser una de les dictadures més cruels que ha hagut en aquest país, en Europa, perdó. I tenia la seva lògica, perquè, com heu dit, la regió, el poble, estava en contra. I per això feien aquestes declaracions, perquè el terror era part d'una política d'estat, perquè tenien la majoria en contra.
en tots els pobles i nacions que construeixen Espanya. I ho sabien, i per això van ser tan cruels. Des d'aquest punt de vista, aleshores jo començo a explicar als meus estudiants què és la seva història. I els començo a explicar què va ser la República. La República, que la imatge que s'hi ha donat és que és una situació caòtica, que al final va vindre un general i posar l'ordre, això és una gran mentida. La República va ser una de les èpoques més progressistes que hem tingut tant a Espanya com a Catalunya. Penseu que va fer la reforma agrària, no sols a Andalusia, a Tarragona. O sigui, a la Bèlgica hi havia uns grans terratinents i va fer una reforma agrària molt important, que per cert, l'Església era un dels terratinents més importants d'Espanya. Va fer l'escola pública. No hi havia escola pública, hi havia escoles municipals, però l'escola pública com a tal la va establir la República i la Generalitat. Els meus pares eren mestres, que després els van expulsar i represaliar quan els feixistes van arribar. Però l'escola pública no existia. Hi ha una pel·lícula molt maca que es diu, crec que El susurro de la mariposa o alguna cosa així. Jo us l'aconsello, si no heu vist, és molt maca. I és la història dels meus pares. És la història dels mestres d'aquest país. És la història dels mestres del país. Eren joves, molt il·lusionats. Els meus pares estaven de mestres de Gironella, no Berguedà. Són una joventut que, il·lusionats de tenir l'oportunitat de fer un nou país, s'estimaven els seus estudiants, s'estimaven aquest país i van fer un gran sacrifici i al final es van representar totalment. Aquesta és la història dels mestres d'aquest país, entre molts altres. Aleshores, aquesta és la República va introduir la seguretat social. Un ministre socialista, Lauro Caballero, no va ser el feixisme que va establir la seguretat social, va ser un ministre socialista. Va fer el divorci. Una ministra que era catalana, anarquista, Montseny, que va fer l'abort. O sigui que tenim que saber que de la mateixa manera que fa uns anys anàvem a Suècia perquè era una societat amb canvis molt interessants, la gent venia aquí a veure què passava aquí perquè era a l'avantguàrdia del progressisme, la mort. I hem fet coses molt interessants. Clar que cada una d'aquestes coses creava molta resistència. La reforma agrària va afectar els terratinents, entre els quals no hi havia l'Església. El sistema d'escola pública va antagonitzar clarament l'Església, perquè era l'Església que controlava l'escola. La reforma de la seguretat social, la banca va estar a mort, com ara estan en contra. O sigui que en aquest aspecte la banca no volia ni sentir parlar de seguretat social. I la banca va financiar el cop. O sigui, fer un cop militar és bastant... no és barat. I el va financiar la banca. I era una minoria de terratinents, de banquers, de l'Església, dels grups de poder, de la burgesia de classe alta, i aquesta minoria, amb l'ajuda de Hitler i Mussolini, això s'ha de dir, perquè a mi em preocupa molt que a vegades inclús l'esquerra ha acceptat la terminologia que utilitza la dreta en aquest país. Jo, precisament, l'altre dia vaig anar a veure una exposició a Montjuïc sobre la Barcelona del 39 al 45. Us aconsello que l'aneu a veure, és una bona exposició, però es detecta una sensibilitat que és incompleta. El que diu és veritat, però no diu tota la veritat. En quin sentit? Que expressa clarament el que va ser una opressió nacional en contra de la nació catalana. No hi ha dubte que va haver una repressió en contra de la cultura catalana. I això queda molt clar a l'exposició. I és important que això se subratlli. És molt, molt important. Perquè, penseu, això va existir. Us explico una altra anècdota. Jo, la primera vegada que vaig tenir problemes amb la policia feixista va ser als 7 anys. I vaig pel carrer, parlo català, quasi ja són catalans, i un gris, els grisos eren els policies feixistes, del feixisme, em para i em fot una bufetada. Diu, no hables com un perro, habla com un cristiano. Que fot un nano de 7 anys quan li fot una hòstia.
me'l miro i l'escupo. L'escupeix. Em porta el corteligo i truca als meus pares. Jo els explicava la seva biografia. Els meus pares van ser antifeixistes fins a l'últim dia de la seva vida, que va ser als 96 anys. El meu pare no em diu res, m'acaricia el cap i sento que diu, tan jove ja. I la mare, davant les policies, em va donar el petó més gran i més polític que una mare ha donat al seu fill en aquest país. Perquè volia mostrar a la policia que estava orgullosa del seu fill. Clar, la policia no podia fotre el professor per posar el fill, encara que a vegades ho fotien, però era massa força. Això és el que passava. Jo els dic això als meus estudiants i no s'ho acaben de creure. Sapigueu que, com català, estava molt oprimits. Va ser una lluita d'una visió d'Espanya en contra d'una altra visió d'Espanya. I aquí és el punt que s'ha de dir. Però a més d'això, ja ho explicaré això, però a més va ser una lluita de classes brutal, d'una minoria en contra de la classe treballadora i en contra de la majoria dels pobles, de tots els pobles i nacions d'aquest país que es diu Espanya. I és important que la gent sàpiga que això va passar, perquè des d'aquest punt de vista aquelles minories van utilitzar un terror en contra de la gran majoria. I no haguessin guanyat sense en Hitler i Mussolini. I si aneu a veure aquesta exposició, que és una bona exposició, la part que no explica era l'aspecte de classe. Quan aneu a l'exposició es veu clarament que va ser una dictadura en contra de la nació i la cultura catalana, que també es deia d'espanyolitzar a los catalanes, com diu aquest ministre Wert, ja ho deien allà. Però també hi havia l'element de classe que era fonamental i que això es compartia amb els altres pobles i nacions d'Espanya. O sigui que això no era únic d'aquí. I a l'exposició això no en fa, excepte que quan te'n vas de l'exposició hi ha en una paret un gràfic i unes fotografies que es veu la societat del benestar, irònicament, de la gent que va al Liceu, o sigui, de la societat del Liceu, no sé si heu estat i ho heu vist, hi ha la societat del Liceu li anava molt bé i a la classe treballadora que hi havia al redador del Liceu li anava molt mal. I clar, home, que d'allà estem a costat, tenia que haver començat l'exposició en aquest gràfic. Exacte. O sigui, ho toquen perquè és obvi. Va haver una lluita de classes brutal. I això només ho citen quan és a punt de sortir. No, vostè ho expliqui, perquè veurà vostè en relació de classe i nació. Per això les esquerres d'aquest país sempre hem d'identificar la lluita per la justícia social i la lluita per la identitat catalana. Els que han defensat en aquest país la identitat catalana, ha sigut les esquerres, no les dretes, això s'ha d'entendre. Això s'ha d'entendre. Jo vaig mamar de la meva mare que la mort per Catalunya va associat a la lluita pel poble català, del qual la majoria és la classe treballadora. I això és obvi. Aleshores, això és... Les esquerres van sigut, el PSUV va ser exemplar, els socialistes van ser exemplar, i us vull dir, en aquest aspecte, que una cosa que no se'n diu, i jo ja he escrit bastant, i em permeto també aconsellar-vos que llegiu el meu blog, que és www.uvnavarro.org, ho he publicat, escolteu, sapigueu que les esquerres espanyoles també admetien això. En el PSOE, si veieu els documents en l'any 1976 i 77, encara es parla del dret d'autodeterminació de les diferents nacions d'Espanya. I el Partit Comunista també. És que ho diuen. Després, a la transició, per pressions de l'exèrcit i monarquia, això es va treure. Però que a Catalunya aquesta demanda va continuar. I en aquest moment totes les esquerres demanen aquest, el que es diu autodeterminació, es diu dret a decidir. El que passa que no coincideixen en com aconseguir-ho, però que l'objectiu és fer el dret a decidir, això hi ha un consens bastant ampli. I això és molt important, perquè això és l'esquerra catalana. Però tornem aleshores en quant que passa aquest cop, i el que ens sorprèn inclús aquesta exposició que diu los nacionales. Home, trobo, escolta, així és com es defineixen a si mateixos. Però de nacionals no tinc res. Si no haguessin guanyat, si no haguessin sigut per l'ajuda militar de Hitler i Mussolini, això no es pot qüestionar. El Hitler i Mussolini els va donar
totes les forces militars. Si la república, l'únic que va ajudar la Unió Soviètica a Mèxic, hi ha moltes dificultats perquè França no estava apoyant la república a pesar de la retòrica i Itàlia estava al feixisme. O sigui que aquí el meu pare m'explicava que anaven al front 3 soldats sense i amb només un fusell. Això és el que era la república i les forces militars de la república. Aleshores anaves al front només amb un fusell per cada 3. I en canvi a l'altre costat estava totes les forces de Hitler i Mussolini. I aquesta exposició sí que ho mostra. Els que van entrar a Barcelona eren els marroquins pel sud i els italians pel nord. A Terrassa també. Home, com és que se'ls diu nacionals? És un piropo que es diuen si mateixos, però vostès de nacionals. Vostès són traïdors d'aquest país. I això se'ls ha de dir. Com pot ser que els que van dissenyar aquesta exposició, que els felicito perquè té molta veritat, encara que no tota la veritat, com sempre passa, aleshores, com és que es refereixen a aquests com nacionals? I eren feixistes. Ara vinc perquè aquesta és una expressió que mai s'utilitza aquí. I és interessant perquè jo els dic als meus estudiants, mireu, l'únic país del món en què s'utilitza la terminologia franquista és Espanya, no fora d'Espanya. Jo he viscut un llarg exili. He viscut a Suècia, a Anglaterra, als Estats Units, i no es parla de franquisme. Quan el senyor Samaranch ve als Estats Units per anar a Atlanta, on es faran les Olimpíades, el New York Times, que és el gran diari dels Estats Units, diu el senyor Samaranch que havia sigut delegat de depòs durant la dictadura del general feixista Franco. Ho diu així? No ho diu per insultar, és que objectivament és el que eren. Què és el feixisme? El feixisme és un moviment polític caracteritzat, i posem les diferents categories. Un nacionalisme molt exacerbat. Home, no crec que ningú pugui dubtar que aquest nacionalisme era un nacionalisme molt exacerbat. Tenia una visió d'Espanya molt centralitzada, molt imperialista, imperio per la gràcia de Dios. Home, jo no soc cristià, però crec que Déu deu ser molt important, per la gràcia de Dios. I amb una visió de l'imperi, amb característiques racistes, el Dia Nacional es diu Dia de la Raza, i l'única pel·lícula que va fer el dictador li diu La Raza. Escolti'm, raza no en l'aspecte racista biològic, però sí ètnic-cultural. Aleshores, d'aquest punt de vista, una dictadura militar, una dictadura amb un enorme masclisme, com queda molt clar en aquesta definició, enormement antidemocràtica, en contra de la classe treballadora, els sindicats verticals, eren els empresaris i els sindicats sota l'hegemonia dels empresaris. Escolti'm, això és el que tenim aquí. Això és el que tenim aquí. És que científicament és la categoria feixisme. I en canvi es diu franquisme. Per què? I aquí soc crític dels esquerres que ho han acceptat. Perquè des del punt de vista dels protagonistes d'aquell moviment feixista, ara, des d'aquest punt de vista, poden distanciar-se d'aquella característica. I això en l'exposició queda clar. Es veu clarament que el nazisme i el feixisme italià van jugar un paper clau en la definició d'aquell atac anti-Catalunya. Això és molt clar. Això és important que la joventut ho sàpiga. Aquí, sense Hitler i Mussolini, no haguéssim tingut aquell cop militar exitós. I això és molt important que s'expliqui, perquè no es pot dir que siguin els nacionals. Eren els feixistes, i en canvi això no s'utilitza. I perquè es vol donar una imatge que era un caudillisme. I una vegada el caudillisme desapareix, ja no tenim els problemes. No, escolti'm, si les mateixes estructures, les mateixes classes socials i els mateixos grups econòmics que van estar darrere d'aquella dictadura encara continuen tenint un enorme poder. Això és essencial que es digui. Perquè això ens porta a l'altre punt de discussió, la transició. Jo, quan torno a l'exili, em trobo en aquella imatge idíl·lica que va ser la transició modèlica.
Jo em quedo parat. Home, no. Jo conec molt els protagonistes de la transició. Conec el Felipe González, conec el Santiago Carrillo. Els conec bé. I ells ho coneixen bé. I jo deia, escolteu, potser no hi havia una altra manera de fer-ho. Jo això no m'hi poso. Però no li digueu Modèlica. Perquè Modèlica no va ser. És que és obvi que no va ser. Per què no va ser? És que no podia ser-ho. Per què? Perquè la transició es va fer en unes condicions molt desequilibrades, molt desiguals. Per un costat hi havia a l'aparell de l'estat dictatorial feixista que continuava en aquell estat. M'explico? I la figura del monarca era més que simbòlica. Era el cap d'aquella estructura. Això s'ha d'entendre. Aquesta concepció que era el dominant, amb uns aparells que eren els dominants i a més controlaven la majoria dels mitjans d'informació. Les esquerres que havien de liderar la democràcia, si que van sortir a la clandestinitat, no era un pacte entre iguals. Aleshores, com és lògic, el resultat no va ser equilibrat. La Constitució no és un model punt de referència. Mireu, els drets socials no estan universals en aquesta Constitució. El tema social continua sense resoldre. I el tema nacional ho diu molt clar. Una nació única i l'ejército, que era l'hereu d'aquell exèrcit golpista, s'encarrega de defensar que és solo una nació. Home, gràcies. I ens han fotut. Home, que no li diguin. Han hagut sempre dues concepcions d'Espanya. Una Espanya, l'Espanya molt ben representada per aquella Espanya dictatorial que teníem, que era una visió imperialista, una visió uninacional, en què aquells que no comparteixen aquella visió són anti-Espanya o secessionistes. M'explico. Aquesta és la visió, que no és tan extrema com la dictadura, però continua. Continua aquesta visió. I de les altes burgesies del país que, per molt que diguéssim, quan les coses es complicaven, immediatament apoyaven aquesta visió d'Espanya. El Cambó és un exemple d'això. Aquesta és una visió. Però hi havia una altra visió, la visió republicana, que Espanya és una entitat de diverses nacions que estan associades voluntàriament i no per força. Per això el dret d'autodeterminació. Que sigui no unicèntrica amb un sistema radial que tot comenci a cada Madrid, sinó pluricèntric, com el tripartit va suggerir el seu estatut. L'Estatut era precisament un intent de recuperar aquesta altra visió d'Espanya. S'ha de saber, aquí a Catalunya el separatisme sempre ha sigut una força minoritària. Sempre. Escolteu, en Companys havia sigut ministre de la República Espanyola i volia fer un estat soberà, però dintre d'una federació espanyola. Era un federalista. Inclús els meus companys, que li tinc gran estima i respecte, l'Esquerra Republicana, han sigut independents recentment en la seva història. I no estic fent ni una crítica ni una alabança, és una constatació. Això és important. Són dues visions d'Espanya la que estem aquí lluitant. I per això la bandera republicana és tan important, perquè és el punt de referència de l'altre. A mi em va agradar molt el que va passar el 22 de març a Madrid. La marxa dels dignitats. Va ser un moment clau, escolteu, 2 milions de gent, que venien de totes parts d'Espanya, de tots. Venien de Catalunya, venien del País Basc, venien de Galícia, venien de València, d'Andalusia, d'Extremadura i de Castella. I tots anaven confluint cap a això. I per cert, quan la delegació catalana, que incloïa no sols la senyera, però també estelades, la gent l'aplaudeix, inclús pels carrers de Madrid, i portaven la bandera republicana. Us en doneu compte què està passant en aquest país? Això és important que s'entengui. En aquest moment hi ha un refuig cap a l'estat espanyol, no anti-Espanya, si l'Espanya real estava en el carrer de Madrid. És del poble en contra d'aquest estat, que no és un estat que representa avui a la majoria del món treballador en aquest país. Escolteu, el moviment 15M, al qual hi tinc gran estima, ho diu molt clar, no nos representen. 82% dels espanyols se senten identificats que aquest estat no el representa. Escolteu,
evidències molt fortes que aquest estat, ara, a la manera com està responent a aquestes crisis i a la manera com està creant aquestes tensions, la gent no se sent representada. Us doneu compte de la importància d'això? Això és essencial. O sigui, estem arribant a un nivell que aquell estat que es va crear en aquella transició apareix en totes les seves febleses. I és aquí. Què passa durant aquesta època democràtica? Naturalment, que la democràcia no és una continuació de dictadura, no estic dient això. El que sí que estic dient és que el domini de les dretes en aquell procés de transició sí que va marcar molt aquella transició. I, per tant, el producte, que no és una mera continuació de la dictadura, però que aquella continuació, aquella democràcia té moltes elements heredats d'aquell element. No ha hagut una ruptura. Mireu quasi totes les dimensions. El sistema jurídic. Molta gent que està en el Tribunal Constitucional i el Tribunal Suprem mai han jurat la Constitució. Són gent heredada d'aquella època. Hi ha moltíssima gent a l'Institut de Poder heredada d'aquella època. Per què són tan conservadors? O perquè venen d'aquest règim. M'explico? I això està. Llegiu el meu blog i veureu en números qui són els membres d'aquests grans tribunals. M'explico? I es diu, oh no, és que la Constitució és inviolable. Escolti, els que escriuen la llei són els que tenen poder. I naturalment és lògic que es diguin que la Constitució és sagrada. Però, per favor, que les esquerres no caiguen en la mateixa trampa. Això és important que les esquerres recuperin la memòria d'on venen i que lluitin per una altra Espanya, en la que cada nació i poble tingui la potestat de decidir el que vulgui. Si el poble català decideix separar-se del reste de l'Estat, té tot el dret. Té tot el dret. Però des d'aquest punt de vista, en unes condicions i en una situació en la que la democràcia real té que ser el punt clau. És així com el que existeixi és una unió voluntària de totes les parts d'aquest estat. I per això la república és també tan represaliada perquè implica un punt de referència per aquest canvi. Però també la república va ser la república dels drets de ciutadania, dels drets de la dona, del dret del treballador. Va ser la república la que va establir uns sindicats que tenien molt més espai que no altres. O sigui, aquí el que necessita és precisament la relació entre el social i el nacional per establir un altre estat, una altra Espanya, en el que la classe treballadora, que és el centre de les classes populars, tingui veu en totes aquelles dimensions que li afecten la seva vida. I és des d'aquest punt de vista que això és essencial que s'entengui, que l'entengui tota la joventut. Ja utilitzo joventut no com una categoria biològica, sinó com mental. És important que se sàpiga d'on venim, on estem i on volem anar. I és aquí on és essencial que no caiguem en aquesta trampa. Perquè caiem en aquesta trampa quan es fa aquella separació que aquest és el tema nacional per un costat i aquest és el tema social per l'altre. Si es pensa així, ja estem fumuts. I a més, no som coherents en qui som. Perquè mai es pot donar el nacional, la bandera, a aquelles forces conservadores que estan controlant l'Estat. O sigui que si apareix que la dreta és la que defensa Espanya o que defensa Catalunya, mare meva, com poden arribar a aquesta conclusió si estan tirant endavant polítiques públiques que estan fent molt mal a les classes populars d'aquest país? No poden dir-se ni nacionals ni ho són. Aleshores, no poden presentar com les defensores d'Espanya. No, de la seva visió d'Espanya, que ha fet molt mal a aquest país. Tampoc es poden presentar com les defensores de Catalunya. Mirin, jo conec qui són vostès, que tinc molta història. Aleshores, aquí el que es va lluitar a les trinxeres de les persones, tortures i exiliats va ser les esquerres, no vostès. M'explico. I això és fundamental que s'entengui. Una lluita és relacional a l'altra. Mai es pot acceptar que la bandera la portin ells. No, aquí els autèntics patriotes són les esquerres d'aquest país, el que han lluitat per aquest país. Mireu, us explico una altra anècdota que és difícil que la creieu, però us asseguro que va ser. Jo vaig ser el metge de Somorrostro, que era el barri més pobre que hi havia a Barcelona.
Jo estava ja a la llista negra i no era del servei públic, era un servei d'una cooperativa que vam fer. I allà la resistència existia. Jo era l'única clínica que hi havia per potser 60.000. Era una cosa, el Somorrostro era una misèria tremenda, que en Pujol li deia els xarnegos. Doncs mireu, jo era amb molt honor el metge dels xarnegos. Jo conec el Pujol i es referia als xarnegos com una intel·ligència inferior. Sí, va dir això, però després l'honra que es va excusar, però sabem d'on venen. Bé, des d'aquest punt de vista, jo era molt dur, i a vegades em recordo, si aneu a la Barceloneta per baixa, les postes de sol són magnífiques, i sempre recordaré que jo em sentava amb una persona, que era de Múrcia, el nom no podia ser més clàssic, Pepe García, i ens discutíem de tot, des de futbol fins tot i tal. I anem desenvolupant una estima. I un dia ens agafen i ens porten a la quarteria. I ens demanen, bueno, ¿cuál es su nombre? Posen en una situació sempre bastant incòmoda. Però en aquell moment clau per la seva vida, aquell company, perquè si ens agafaven, els estudiants ens fotien bufetades, tot, la tortura generalitzada. Però els obrers, el tracte diferencial era brutal. I li van el seu nom. I aquell home, en un moment clau de la seva vida, va i defineix Josep Garcia. Jo crec que aniria, oi, com? Però aquell home va entendre que la lluita per la justícia social i la lluita per la identitat era la mateixa. Era la mateixa. Per mi, aquell home és el que és Catalunya. M'explico. Aquest és el que ha construït aquest país. Cap manca de respecte cap a la figura del president. Però, home, jo conec el Mas estava preparant les oposicions durant la dictadura, m'explico. Aleshores, i tota aquesta gent, alguns d'ells jo els coneixia, si el català parlava la minyona, ells parlaven castellà, m'explico. Aleshores, per això és molt important que sempre es vegi i que mai es cedeixi aquesta visió. O sigui, des d'aquest punt de vista, avui Rajoy presentar-se com a defensor de la sobirania espanyola és que és un xiste de mal gust. Si tu analitzes què són, quines sobiranies, sempre és tot. Jo portava moltes dades, però oblidem-nos d'això, mostro clarament que en aquest moment el dret d'aquest país està aconseguint el que sempre han somiat. I sempre diuen, no tenen cap dificultat en dir-ho. No, es que no tenemos alternativa, nos lo dice. Y aquí igual, aquí diuen, en Madrid diuen, nos lo dice Frankfurt o Brussel·les, i aquí diuen, ens ho diu Madrid, l'externalització de les responsabilitats. Aneu seguint? O sigui que des d'aquest punt de vista sempre és altre. No, escolti, vostè pot fer alguna cosa diferent, Jo soc molt crític de la troika, Però escolti, miri, vostè, senyor Rajoy, en lloc de tallar 6.000 milions d'euros, pot eliminar la rebaixada d'impostos que va fer les grans corporacions d'aquest país. Pot fer-ho, M'explico. Però des d'aquest punt de vista no tenen sobirania, diuen. Aquí estan defensant, si estan tirant endavant polítiques que estan fent molt mal a aquest país. Mai s'accepten, no els diguin nacionals. És un piropo que no es mereixen, m'explico. I això estic parlant com científic. Independentment si encara em veu o no, naturalment no encara em gens bé, però això és irrelevant pel que estic dient. M'explico. Això és important, el mateix aquí a Catalunya. Aquí el que s'ha construït aquest país i que ha lluitat moltíssim és la classe treballadora. I a més de les classes mitjanes, les classes populars. Aquests són els que han fet aquest país, m'explico. I des d'aquest punt de vista, això és essencial que es recuperi. Aleshores, continuant en aquesta situació, ens trobem que en aquesta dictadura, aquesta democràcia era una democràcia és una democràcia molt sesgada en el que ara, en aquest moment, es mouen de nou les banderes per mobilitzar la gent.
I aquest és el punt que és molt important que les esquerres ho entenguin. Molt important. O sigui, des d'aquest punt de vista, aquí s'ha de lluitar en contra d'aquest atac a l'aspecte social, que és brutal. El que avui està passant a Catalunya, el que està passant a la resta d'Espanya, és brutal. És un atac frontal. I es volen carregar i ho aconseguiran. I des d'aquest punt de vista s'ha d'anar en contra d'aquest estat. Se digui independentista o no, aquest estat espanyol no ens representa a nosaltres. Jo no en sento. Mireu, a casa meva tenim molts membres de quasi tots els colors polítics, de l'esquerra. Alguns són del PSUC, altres d'Esquerra Republicana, altres del Partit Socialista, i tenim discussions molt intenses. Però hi ha tota una tradició en quant a aquesta cultura de diversitat dintre de les esquerres. I això és un element molt important. Ara bé, en aquest aspecte, en aquest moment històric, repeteixo aquest element clau, de que tenim que sentir-se que aquest estat no és l'estat nostre. Quan jo veig una bandera borbònica, per mi la meva bandera d'Espanya és la republicana. M'explico. I l'himne quan jo sento la marxa real com a l'himne, és que estic totalment diferent. Bé, més que indiferent. A vegades inclús antagònic, m'explico. Perquè no és la meva bandera. I això, naturalment, l'establishment, que és la terminologia anglosaxona per definir l'estructura de poder, no ho entén i no ho vol entendre. Però ells segur que a mi m'han dit de tot, com diuen, o secessionista, o el que pot. És lògic per part seva. O sigui que en aquest aspecte, aquesta visió, aquest estat, jo estic molt d'acord amb el moviment 15M, no ens representa. I no vol dir que jo no em senti espanyol. Els meus pares estan a la tumba amb una bandera catalana i republicana. I quan jo me'n vagi, hi haurà una bandera catalana i una bandera republicana. Explico? A mi ningú pot dir, i sapigueu que no esteu sols. Hi ha en aquest moment milions d'espanyols i de catalans que estan d'acord amb vosaltres. I gràcies.